Des del menú principal seleccionem l'entrada de menú Relació contractual. Per seleccionar es pot utilitzar qualsevol lletra. I premem Retorn. Seleccionem l'entrada Desocupació d'un lloc de treball i premem Retorn. Ara ens apareix la pantalla per poder començar a fer la desocupació del treballador o treballadora al lloc de treball que està ocupant. Informem el número de NIF. El NIF ha de tenir sempre 10 caràcters, per tant, majoritàriament haurem de posar un 0 al davant del primer número. I premem Retorn. El sistema ens mostra tots els codis llocs, punters, que ha ocupat el treballador o treballadora a la Generalitat. Cal que seleccionem el punter en el qual volem fer la desocupació, que sempre serà un punter en el qual no consti la data de fi. Un cop seleccionat el punter, premem Retorn i passem a la cadena de pantalles corresponents a la desocupació. En aquesta pantalla tanquem el punter. Cal informar la data de fi del punter, últim dia treballat, i el motiu de fi. Premem la tecla F1, amb F8 avancem i amb F7 tornem enrere i escollim el motiu de fi adequat. Cal tenir en compte que aquest motiu de fi té associat una acció administrativa i una acció en nòmina, per tant, hem de ser molt curosos. Un cop informats aquests camps, premem Retorn i passarem a la pantalla següent. Segons el motiu fi d'ocupació que haguem informat, cal tancar la situació administrativa informant el corresponent motiu fi. Premem F1, amb F8 avancem i amb F7 tornem enrere i seleccionem. En prémer Retorn, passem a la pantalla resum. Per gravar la desocupació en el sistema, només cal prémer F10.